La ventada d'avui m'ha obligat a fer el terrat des del menjador de casa. En una data avui, com és el Dia Internacional per la Erradicació de la Pobresa, hem de dir una sèrie de xifres que són interessants. 700 milions de persones, ara mateix el 10% de la població mundial, viu en situació d'extrema pobresa actualment. 12,3 milions de persones es troben en aquesta mateixa situació de pobresa extrema i d'exclusió social al conjunt de les terres peninsulars, de les quals 1,4 milions són valencians. Són gent que viu al nostre país, al País Valencià. Amb aquestes dades no es pot fer res més que procurar un reset. S'ha de fer un reset al sistema per procurar fer menor les desigualtats entre aquella gent que no pot arribar a acabar el mes i aquella altra que se li fot el que li passa a la gent del costat. Hem de posar en l'agenda dels nostres polítics la prioritat per erradicar la pobresa i canviar el model econòmic que genera l'exclusió. Ens convé posar les persones i el planeta en el centre de les solucions.